Estem aquí a la Bisbal de Falset, on tenim una orografia del territori i una climatologia molt diversa. Som una cooperativa aquí a la Bisbal, on som 55 socis, d'uns 70 anys d'història, un oli familiar i és bonic veure l'unió que tenim entre nosaltres i les diferents edats i diversitats que hi ha al poble, tots anem en un conjunt molt agrupat. Ja sabeu, teniu la nostra cooperativa a la vostra disposició, esteu tots convidats a provar i a catar el nostre oli i que segurament que sortireu ben satisfets i la resposta serà que el continuareu consumint durant la resta dels anys.